Anem a crear un tauler amb una sèrie de rajoles i cadascuna de les rajoles serà un dibuix molt específic que es diu de trotxet, un panot de trotxet, que només amb un sol dibuix podem fer patrons, només girant-los una mica. Val? Així que, i que, a més de cada rajola, tindrà una interacció, no? Per això no podrem estampar, sinó que el que farem és que clonar, repetir l'objecte diverses vegades, clonar-lo diverses vegades. D'acord? Així que recollim la imatge que volem que sigui la nostra rajola, que és aquesta d'aquí, mal, que ens fixem que és transparent, no podem fer que fos un fons blanc. Bueno, i ara el que farem és, la primera opció és reduir aquesta imatge que és molt gran. En l'aparença, ai, no, l'aparença no, sí, l'aparença, fixarem la seva mida a 30. Això és una variable que utilitzem diverses vegades, un número que utilitzem diverses vegades i començarem a fer aquí variables que ens poden evitar repetir codi i millorar-lo. Per tant, aquesta variable que li diem parts o part, dic 30, 30 parts de 100 i això anirà aquí. Val? Així ara ja tinc feta la reducció. El segon que faré és, com que vull fer aquest panot, repetir-lo tot just a la dreta, tot just a la dreta, i després a la dreta una mica més, el voldré desplaçar l'amplada d'aquest vestit. Així que, per desplaçar-lo, el que faré és sumar a les x un valor. I aquest valor serà l'amplada del vestit. Si puc fer-ho. De la vestit actual. I faré quantes vegades? 3, 4, 5, les que jo vulgui. Estic fent ara mateix les columnes. Quantes columnes vull? Vaig a fer una variable que sigui columnes. I aquí li dic 5, 4. I per tant repetiré aquesta suma que s'anirà desplaçant aquest objecte cap a la dreta 10 vegades. Bé, tantes com columnes hagi dit. Tret de l'escenari que es vegi les columnes que hi ha, que són, sigui 4. Val? I cada cop que es desplaci, faig un clon d'aquest objecte, perquè si no se'm desplaçarà i quedarà sempre aquest que tenia moment cap a la dreta. Per tant, dintre de controls, vaig a fer el clon de mi mateix. Després, anem a provar-ho. Ha fet 4 vegades i m'ha situat aquest d'aquí i ha anat sumant. Els altres dos no els veig, per diverses raons. Primer, perquè surt l'escenari. Segona, que aquí, entre dos objectes, la suma no m'ha fet l'amplada d'aquest objecte d'aquí aparent, perquè si no m'hagués posat al costat. I això és perquè aquesta amplada és respecte al vestit original, no respecte al vestit fixant una mida del 30% o que toqui. Per tant, això, aquesta amplada, l'hem de reduir un 30%, és a dir, multiplicar-la per un 30%. Per la part, les parts del 100 que hem posat, i això ho hem de multiplicar. Ho hem de multiplicar per l'amplada. Això, aquest càlcul, també el repetirem una altra vegada. Per tant, aquí fem una variable, encara que sigui per un cop. Amplada reduïda, diré. Sense accent ni res. Amplada reduïda, li assignarem tot això. Després,
Tornem a provar-ho, però si tornem a provar, el nostre objecte ja es troba cap aquí a la dreta. L'hem de desplaçar aquí a l'esquerra. Ai, i aquí hem avançat 10, només. No sé per què. Ah, exacte. Llavors, ens falta posar aquí la variable aquesta, aquest valor d'aquí. El que dèiem, les x, les abscises, es troben més a la dreta, ara mateix l'objecte. L'hem de fer reduir que es trobi per aquí. Per tant, a moviment, assigna valor de les x, utilitzarem aquest, doncs ja la posarem més o menys avui a menys 200, que començo per l'esquerra. Ja el tinc aquí. Quantes columnes hem fet? 4. Perfecte, aquí hi ha 4. Cliquem, tornem a fer 1, 2, 3, 4. Tots són clones que són arrossegables. Ah, i ha passat, què ha passat? Que l'últim en tenim 5 de clones. L'últim, el pare, es troba aquí sota que no l'he fet moure. Val? Perquè faig... com que el desplaçament el faig abans que fes el clon, el pare es queda aquí junt amb l'últim clon. Per tant, en el fons en tinc 5. Val? Aquest últim l'amagarem. I com que l'amagarem, el pròxim cop que fem la bandera es trobarà amagat i no veurem, per tant, el mostrem al principi de tot. I ja no tinc, només tinc 4 clones, 4 objectes. No els farem arrossegables, mal. Fixem-nos que només els podem arrossegar per la part negra, veieu, més transparent, la part blanca, no ens pot fer res. Estic tocant... Ui, no sé per què... Ah, vale, clar. Perquè bandera... I la part blanca no puc per la part blanca, perquè és transparent. Tornem-hi, aquí, molt bé. Ara vull que aquesta fila es trobi centrada en el 0,0, o més o menys una aproximació. Hi haurà un petit detall pel motiu qual no està centrat. Per centrar-ho, doncs respecte al 0,0, em vull desplaçar a l'esquerra en comptes de 200, doncs la meitat de clones. No? Per tant, la meitat multiplicat per l'amplada d'aquests clones. Així que aquí faré una operació que és dividir per 2 el nombre de columnes que he posat i tot això multiplicar-ho per aquesta amplada reduïda. A més, ho volem treure cap a l'esquerra, és a dir, que sigui negatiu. Per tant, tot això, l'operació, escollim que sigui l'oposat. I amb això ens desplaçarem la meitat, més o menys, de la quantitat de clones que tenim. Molt bé, seguim. Ara, el que volem fer, exagerem aquí, posem 10 de columnes. Aquesta fila de 10 columnes la volem repetir cap a baix o la volem repetir cap a dalt. Veieu? I per tant, hem de repetir aquest codi tantes vegades com files vulguem. Per tant, una variable que sigui files, la traiem i assignem després de columnes les files que volem. I de moment començarem a fer-ne 3. Després, què és el que repetirem? Que tot serà igual i que ho repetirem tantes files com haguem dit. El repetim, nombre de files, i què serà? El codi, aquí, tot això. L'amaga, és l'últim, després, al final de tot. Llavors, per cada fila, assignarà el valor oposat, o sigui, començarà per l'esquerra i farà totes aquestes columnes. Genial. L'únic que hem de fer és que les Y saltin un cap a dalt. Cada cop que faig una fila, que sumi un, igual que aquí. Per tant, serà igual que aquest, o sigui, aquí duplico. El puc fer abans o després, com que aquí he fet abans el clon, també això ho faré abans. I, en comptes de les X, faig un tot dret, bloc similar, les Y. Aquí, amplada,
reduïda, contemplada, hauria de ser alçada. Però com que és un quadrat, no passa res. I amb això només ens faltarà un detall, que hem fet, que és que avui s'ha entrat respecte a aquestes tres files. I per tant, he de fer alguna cosa similar a això abans. Faig botó dret, duplico aquest bloc d'aquí, i tot és clavat, excepte això d'aquí, que és les Y en comptes de columnes files. Per tant, botó dret, bloc similar, Y, i aquest el trec i poso files. I aquí ja faré, ja m'aventuro, que faré 10x10. Ja ho tinc. Si em passo, faig una menys i ja està. Tot això, com ens interessarà bastant en un futur, ho posarem en un sol bloc. Ens creem un bloc que es digui tauler, tauler, que és com que ho posarem per damunt d'un escenari, posem una aparença, per posar un lloc, i aquest tauler tindrà files i tindrà columnes i també tindrà una part de percentual. I aquí el símbol %. D'acord, això de files es convertirà en una variable, aquestes columnes es convertiran en una variable i aquesta part, que m'ho ha fet tot, aquí li poso un espai, d'acord, ja tindrem que el nostre tauler tindrà files, columnes, part o parts igual i el percentatge per entendre que és el mateix que hi ha aquí. Val? Ah, i m'he descuidat d'afegir el codi important dintre de... aquí dintre. Botó dret, edito, i aquí dintre ja poso tot el codi que m'interessa per fer el tauler, que és tot això d'aquí. No, això d'aquí... i aquesta, això d'aquí després, o abans, què més, i la mostra també és important en el tauler, i tot això ja ho necessitarem perquè aquestes tres variables les posem aquí dintre directament, per tant, ho tirem tot fora. Aquesta variable també podria ser local, com des de fer-ho d'aquesta manera podríem posar una variable local, per ser més precís, que també es digui amplada reduïda. I borrar aquesta. Renomena, no. Borrar aquí, amplada. No les podrem borrar totes. No ens interessen. D'acord, ho hem fet bé. Posem aquí dintre aparença el nostre tauler, i aquí posem quantes files, canviem una mica ara, 9 per 9 i 30%. Molt bé, perfecte. Ara, donem interacció a les rajoles, és a dir, que en aquest cas girar-les 90 graus, que és la gràcia dels panots de Touchet, que al girar-los 90 graus... veurem uns patrons interessants, que una cosa tan senzilla que hi ha uns patrons bastant xulos. Per això el que farem aquí és que aquest tauler, en el moment que creem el clon, tot just abans, girarem el vestit. Val? Creem aquí que la direcció del vestit no sigui 90, sinó que a vegades sigui 0 i a vegades sigui 90. Per un fet aleatori. I per això aquí farem aquí, afegirem un nombre a l'atzar entre 0 i 1 i multipliquem aquest 90 per aquest nombre a l'atzar que ha sortit entre 0 i 1. Per tant, a vegades serà 90 i a vegades serà 0. I així ens estalviem condicionals, coses d'aquestes. I per tant, cada cop que cliquem en tauler, el tauler, algunes opcions seran
esquerra o dreta, com a dir, o a dalt o a dreta. Fem-ho, no hem borrat l'anterior, que això és bastant xulo de vegades que ens passi. Val? I aquí tenim el nostre panot de trutxet. A més a més, li afegirem una interacció que és que cada cop que cliqui en un panell, això giri 90 graus. És a dir, que quan hi cliqui en aquest personatge, com que tots són clones, tothom rebrà aquest mateix codi. I el que volem fer és el mateix que abans, que és girar en direcció, però en aquest cas la que tenia, més 90. I la que tenia, la direcció que tenia, la tenim aquí, i li hem d'afegir una operació de suma 90. En aquest cas, sempre serà, si estava 0, 90, després 180, i és 180 i 0, aquest tipus de rajoles queden igual, i per tant serveix això només d'anar sumant 90. Val? Ja ho tenim, ja us hi puc clicar, i puc anar girant sempre que cliqui sobre el número negre, perquè és un fons transparent. Val? Una altra opció per fer-ho així també bastant dinàmic, en comptes de que es cliqui, una proposta d'en Raül, que és que quan el ratolí toqui aquest personatge, doncs que faci això. I així, quan jo passo per sobre, anem canviant d'una manera dinàmica el nostre dibuix. I intentem fer doncs zeros o os, després unes efes, no sé, intentar fer algun dibuix artístic amb això. I amb això ja hi acabaríem. Tan sols podem afegir o ampliar això amb uns altres dibuixos aquí, uns altres vestits. Us deixem aquesta opció d'aquí, arrastrem aquesta opció i el vestit canviar-lo abans de fer aquest taulell i canviar-lo pel que acabem d'afegir, la diagonal. Ja veiem què surt. Borrem. I és una sola diagonal i és curiós, s'anirà posant aleatòriament i també només aniria girant 90 graus. La mateixa idea. I obtenim aquí un laberint. I a més, com igual que abans, podem anar canviant aquest laberint a gust. Tot això també a l'alumne li podem dir què vol dir connex, arconex, i és com sortim de dintre a fora, etc. I a més, aquest d'aquí també és un altre que és d'on surt aquest joc, basant-se en els panots de trutxet. Pot té una dificultat afegida, aquest d'aquí. Aquests d'aquí són els originals de trutxet, els altres d'Ion Smith, aquest primer que m'han afegit, i podríem fer-ho també amb aquests d'aquí, aquesta rajola de la Bisbal.